Els dilluns 27 d'octubre tenim moltes més històries dels 5 dies que vos contarem amb l'ajuda dels nostres companys, però abans ja veus que tenim un menú ben complet, arrencam els 5 dies. Ja tornant aquí als 5 dies i és moment de cuina i ara jo vos faig una pregunta. Vosaltres que sou més, de dolç o de salat? Salat. Avui va de mesclar la cosa o no? Avui va de totes dues, així que m'agrada i el que m'agrada i avui tindrem les dues coses. Avui tenim un plat que és pura poesia. Llom tendre amb magranes que fan ballar els colors en el plat. Què vos pareix? Bueno, una bona descripció, així que prepareu-vos perquè la combinació de dolç i salat vos farà fer uau, però així fins i tot van de tastar-lo, jo ho devoraré. Mireu. Un plat per riapar-se els dits. Juanan, com estem? Què tal, com estàs? Molt bé, veig que ja t'has posat mans a sobre. Sí, mans a l'obra. Mira, tenim aquí aquest llom amb magranes i l'únic que farem serà tallar aquest llom, farem un bistequets i en tenir-los fets el que farem és sazonarlos, un poquet de sal i un poquet de prova, enfarinar-los i fregir-los. Un poquet de prova i un poquet de sal. I directament els posam aquí per enfarinar, un poquet de cada costat. Aquesta miqueta de farina mos servirà per lligar la nostra salsa. I com serà aquesta salsa? Aquesta salsa fem un sofregit de ceba tendra i magrana, molt senzilleta i bona de fer. Mira, i aquí tenc soli, que ja tinc aquí preparat, i el que fem és marcar-los. Molt bé. I de mentre preparam la... Sí, exactament. Mira, aquí el que tenim és una miqueta de ceba tendra, que el que farem serà tallar-la petitona, i d'aquesta en guardarem un poc que ens servirà per decorar. La ceba tendra, a diferència dels porros, la podeu utilitzar fins a dalt, fins a la part verda. I després també, per aquesta salsa, el que farem serà preparar un poquet de domàtiga, també reada. Quina oloreta. Mira vos, un pot de domàtica reada. I també tenim les nostres magranes, que ja tenim escloveades. Que just acaba ja la temporada de magranes, exactament, acaba la temporada de magranes, tenim les magranes escloveades, i després, que no podria faltar, un poquet de patata. Això seria la nostra elaboració, molt senzilleta i bona de fer. I mesclem un poc el toc salat i dolç, eh? Exactament, sí, la cuina mallorquina està plena d'elaboracions agredolces i tenim aquí el nostre llom que marcam per dos costats i si posem que la pella no se mos cremi, podem emplear la mateixa pella per fer la salsa. Vinga, i si t'assembla, Juanan, seguim amb aquest llom en el foc, a punt ja de fer aquest sofregit i la salseta. Companys, si vos sembla, d'aquí uns minutets tornen. Una recepta de temporada i quina pinta que fa, després veurem com acaba. I aquest dissabte A sopar, anem a veure el plat que mos espera. Llom amb magranes, un espectacle pels ulls i també pel paladar. Clar que sí, llest per brillar. Ja m'agradaria a mi tenir una forqueta a mà i que aquest plat estés de vora, per pegar-li una robegada. Jo t'acompanyaria en aquest plat, clar que sí. M'encanten les magranes. Anem a veure aquest resultat final. I aquí seguim amb les darreres passetes. Juanan, a quin punt estem ara mateix? Pues mira, el que hem fet és hem fet un sofregit de ceba tendra, la domàtiga, la magrana, l'hem fet bullir una estoneta i el que fèiem ara és colar aquesta salsa que ens ha quedat. I en aquesta salsa el que farem serà afegir-li el nostre llom que teníem preparat. L'afegim aquí de dins, aquesta salsa que ens ha quedat així lligadeta perquè amb la miqueta de farina que tenia, i en això el que fem ara és posar-lo a coure, que arranqui una miqueta el bull i ja tenim el nostre llom preparat. Jo crec que ja podem anar posar a taula, mira, ja el tenim preparat. Val. I tenim el nostre llom aquí, que el deixem confitar una miqueta en la salseta
Ja veus, senzillet i va de fer. Què t'apareix si anem a taula ja? Vinga, idò, segur que molta gent s'haurà apuntat totes aquestes passes per sopar avui vespre. Sí. Jo crec que és un bon plat. Mira, doncs tenim aquí el nostre llom preparat. Tenim aquí llom, mira, nosaltres som 3 i per si qualcú vol repetir. En tenim un El altre. quart. Què t'apareix? Clar que sí. Tenim aquesta salseta de magranes que hem fet. Mira, ja el tenim preparat. Quin plat més bo. I el que farem serà Acabant de decorar, no? acabar-lo. Mira, doncs tenim aquí una miqueta de la ceba tenra que teníem, que hem empleat important de crua, i a mi m'agrada sempre aquest toc del vegetal fresc. Un parell de llavoretes de magrana, Que no faltin. que no faltin. I aquí tinc unes patatetes que jo ja tenc bullides, així que tenim aquí el nostre plat ja preparat. Jo crec que amb això i amb bona companyia ja tenim el dinar o sopar preparat per avui. Total, eh? I de Juan Anacat una monada, moltíssimes gràcies, un dia més. bon profit. Bon profit, i ja veus, jo m'agrada quin plat tan bo per sopar avui vespre, per exemple. Bon profit a tothom! Jo vull pa per muar. Aquí. Aquesta salseta. Sí, m'ha agradat. Quina bona pinta. És que el Juanan no falla. Mai falla en Juanan. Ara arriben les notícies. Gràcies per acompanyar-nos. Fins demà a les 5. Adéu. Fins demà.